Cada paraula diu el que diu i, a més, una altra cosa. Avui estic com trista, no tinc ganes de llegir. Jo estic alegre, però no tinc ganes de mirar res. Hosti, jo és que miro aquest full i em ve apatia. Jo, com que sóc tan vago, m'assento al sofà i escolto una poesia d'en senyor García. I jo, com que sóc tan vago, doncs no us dic res. Jo en vull una. Jo pensava que és gitano. No, com a gitano que em toca avui una poesia i una poesia especial, Després de 8 anys d'escena, doncs l'escena és per vosaltres. Poesia és per recordar. Amb l'ajuda d'uns pocs i la participació de molts altres, el Disculpin les molèsties porta 8 anys d'història d'un gran àlbum interminable. Per tot això s'ha d'agrair les gràcies a la gent com la Laura Naval o la Sílvia Major, dos fèmines dels inicis que van impulsar un programa diferent. Enric Imersi, un tècnic i director de botons, que li va posar un nom molt curiós, que va donar moltes molèsties. També se li ha d'agrair a en Lutz, home de monòlegs i portador de moltes idees, a l'Arnau Floreta, amb les seves manies i les seves flors, i com no, en Jedi del seu món, que venia d'una altra galàxia i ens portava la sabidoria de l'espasa Jedi, en Garci amb les seves poesies i els seus tocs d'humor. També s'ha de recordar la Domnei, la Laia i l'Alba Nothing, altres parts femenines que venien a col·laborar amb nosaltres. Les idees d'un home diferent i peculiar, l'home 18, que tenia nom de número. La Carla Soler, una noia que intenta i prové de les arrels més nates del nostre poble, i això que em ve d'un altre de poble. Poble. No és l'única. No és l'única. Homes tatanos que venen de Marte, altres planetes que venen en pudors, també se'ls ha d'agrair. Altres agents com el 107 i en punt 6, l'FM a l'antena, Que en fan 18. que en fan 18 i que són els que tot ho vigilen i tot ho miren. Com no, el nostre amic, el doctor Eureka, amb les seves solucions i els seus invents, en Dani Riera amb els seus ventiladors i els seus trampolins que ens van llançar la fama, l'Edu, cara d'aquí poc es casa, en Puli, la senyor P, Que ja està casat. que moltes guitarres ens va tocar i com no, les ballava l'Escamarlà. L'Ulisses de Mataró ens preguntava per què la torrada queia del revés, i en Quique, el de Canet, preocupat pel seu camp de futbol, ens deia que nosaltres poséssim un tema de rock català. Maiden, amb els seus tocs de heavy i molt bons consells, ens va ensenyar que en Sacul seria un molt bon company, no tant com en Quim, que és el director. I tots els treballadors de Ràdio Canet, allà on ells estiguin. També hem d'agrair a les 2 o les 15 trucades del Disculpi les molèsties, que ens van ensenyar molt. Per dia. A les 300 i pico poesies, a tots els relats psicotròpics i reactius, a les pudors de Marte, a les agendes i les barres de la setmana, com no, els amics de Montília i l'agenda de tots els concerts. En conclusió, aquests 8 anys simbolitzen un inici i un final. El 8 tanca 2 etapes, com si naixessin 2 zeros i tanquessin aquest 8. La joventut i després la pubertat. El que només volem és que a les nits de lluna plena siguem escoltant el DLM. Nits de 8 anys en antena. Són les llunes el que es fa a la trampera?